Hola, hola! Torno a ser el Cristian i en aquest tutorial farem relacions espacials, és a dir, creuaments de capes per seleccionar, per exemple, quins punts estan dintre de determinat polígon, per exemple, una comarca. Seleccionarem també, per exemple, parcs naturals que estan dintre d'una comarca, enterament dins o que només toquen una comarca, és a dir, solapament de capes. Farem creuaments de capes, el que es diuen relacions espacials. Ens basarem en unes capes de polígons, en unes capes de línies i unes capes de punts, és a dir, capes vectorials en gairebé, en tots els casos, d'acord? I finalment acabarem fent unes àrees d'influència i també acabarem determinant uns estadístics. Espero que disfruteu i que aprengueu molt en aquest tutorial. Doncs bé, per fer aquest tutorial utilitzarem les següents dades de l'hipermapa. Una capa vectorial de punts, que és la xarxa d'estacions meteorològiques automàtiques, dues capes de línies, que és el graf ferroviari de Catalunya i el catàleg de carreteres, i dues capes poligonals, la del pla d'espai d'interès natural i la de límits comarcals. Cada una d'aquestes capes la podem descarregar fàcilment en format shape. Un cop descarregades, sabeu que bo i estan en format zip, les hem d'anar descomprimint una a una. Zip, extraer. Sí? I a dintre de cada carpeta extreta encara trobem un altre zip que l'hem d'acabar d'extreure. Com sabeu, sigueu endreçats. Molt bé, un cop descomprimits, els podem anar obrint al QGIS. Llavors simbolitzem cada capa com vulguem i les ordenem com creguem convenient. Però sí, com sí, ara ve l'important, que és fer consultes de relacions espacials. Per exemple, imagineu-vos que volem saber quins observatoris meteorològics de la xarxa Xema es troben dins la comarca, per exemple, del Berguedà. Aleshores, l'estratègia és primer seleccionar la comarca del Berguedà i després les estacions atmosfèriques. Aleshores, anem a fer una consulta per expressió sobre la capa límits administratius. I diem que del camp nom comarca és igual a, que ens ensenya tots els valors únics, per exemple anem al Berguedà, comarca Berguedà, seleccionem. Molt bé, tenim la comarca del Berguedà seleccionada. Sí? Ara es tracta de saber quines estacions, quins punts es troben dins d'aquest polígon. Aleshores, per fer-ho, anem a vectorial, eines de recerca, select by location. Aquí hem de dir que seleccionen els objectes de la xarxa atmosfèrica i aquí tenim diverses opcions geomètriques que toquen, que se superposen, que conté, que disjoint, que estan junts. Sí? En aquest cas podríem dir que estan dins dels límits comarca. I a més li direm que només els objectes seleccionats, és a dir, només el Berguedà. S'ho pensa, tanquem i veiem color groc que ens ha seleccionat els punts que estan dintre. Aquests, si ens acostem, veiem que estan fora. Molt bé. Quants són? Quins són aquests punts? Doncs anem a la xarxa, a la capa de la xarxa atmosfèrica, obrim la taula de dades i veiem quins són els punts seleccionats. Veiem que n'hi ha 5.
Sí? I aquest és l'identificador gràfic. Identificador gràfic, simplement. D'acord? Podríem dir que hi ha 5 estacions de la xarxa Xema dins de la comarca del Berguedà. D'acord? Molt bé, anem a netejar aquesta selecció, anem a netejar-ho tot. I ara anem a dir, per exemple, anem a demanar-li a l'ordinador quines comarques són limítrofs amb el Berguedà. És a dir, faríem el token. Anem a la capa de comarques, seleccionem el Berguedà una altra vegada. Així ho veiem. El camp, nom comarca, igual a... Bé, si volguéssiu una altra, Tot bé. Seguim amb el Berguedà, seleccionem, d'acord. I ara, dins de la mateixa capa, li podríem dir eines de recerca, select by location, li podríem dir que toquen. Quins elements de la capa límit comarca toquen amb ella mateixa, però pels objectes seleccionats. Sí? Pensa i ens selecciona les comarques limítrofs. Anem a veure quines són. Obrim la taula d'atributs d'aquesta capa, veiem que ens mostra els objectes seleccionats i veiem quins són. Són la Cerdanya, l'Alt Urgell, el Bages, el Ripollès, l'Osona i el Solsonès. Sí? Estem fent relacions especials, d'acord? Molt bé, anem a veure ara quins espais d'interès natural es troben dintre de la comarca, per exemple, del Vallès Occidental. Suposo que com intuïu, primer hem de seleccionar la comarca del Vallès Occidental. Igual, no ho veureu de l'igual. Sí. I ara havíem d'anar a eines de cerca, select by location, i seleccionem els espais d'interès natural que estan, doncs bé, intuïtivament diríem que són els que estan dins, no els que intersequen. De moment diríem que volem saber quins espais naturals estan dins de la comarca seleccionada, en aquest cas el Vallès Occidental. Si ho executem, alerta, només m'està seleccionant polígons que estan enterament dins la comarca. Veieu que aquest polígon, que es veu clarament que està dintre del Vallès Occidental, no me l'ha seleccionat, i aquest verd tampoc. Només m'ha seleccionat aquest i possiblement algun altre que no vegi. Per saber els que m'ha seleccionat, aplicaria aquí el botó dret dels espais naturals, obriria la taula d'atributs i miraria quins són els objectes seleccionats. Em diu que hi ha 2 polígons de Serra de Collserola i un polígon de la Serra de Collperdut. És a dir, en el fons, tot i que hi ha 3 polígons seleccionats, són 2 paints, dos parts de 2 paints els que m'han seleccionat, la Serra de Collserola i el de Serra de Collperdut. Però això no és correcte. Si mirem el mapa, visualment, veiem que hi ha altres polígons que estan en el Vallès Occidental. L'errada que hem comès és que i hem dit estan dins. Quan en realitat el que havíem d'haver dit no és estan dins, és intersect. És a dir, interseca una capa amb l'altra. Si ho correm, ara sí, m'ha seleccionat aquells polígons de paint que intersequen la comarca del Vallès Occidental. I si mirem quins són, veiem que són 11 polígons que alguns d'ells estan repetits perquè són del mateix paint, són polígons separats del mateix paint. Si voleu saber quins són el número de paints que no es repeteixen, ho podeu fer fàcilment amb aquest botó d'estadístiques. Si tenim la capa seleccionada, apreteu aquest botó, aquí podeu triar, per exemple, la capa, en aquest cas els espais paint, trieu el camp, per exemple, el nom paint, i aquí només objectes seleccionats. Si no trieu els objectes seleccionats, et diu quants n'hi ha en tota la capa. Per exemple, hi hauria 753 polígons, dels quals 185 tenen un valor nom paint diferent.
És a dir, en realitat hi ha 185 paints, el que passa és que estan disgregats en diversos polígons. En el cas dels objectes seleccionats, veiem que hi ha 11 polígons, però n'hi ha 8 que tenen un nom diferent. Capisci? Molt bé, seguim. Molt bé, ara anem a fer una consulta que és bastant habitual, d'acord? Anem a veure, per exemple, quines carreteres es troben dintre d'un polígon, quines línies es troben dintre d'un polígon. La pregunta que jo faré, que us en podríeu fer moltes, és quines carreteres, quines línies de la capa xarxa viari del catàleg de carreteres estan dintre d'un espai natural concret, per exemple, el Montseny. Anem a fer-ho. Seleccionem la capa dels espais naturals i anem a triar la capa al polígon del Montseny, no? Fields and Values, non-paint, igual, massís del Montseny. Vale, fàcil. Molt bé, tenim aquí el Montseny. Ja veiem que hi ha diverses carreteres. Bé, doncs, intuïtivament aniríem a vectorial, eines de cerca, select by location, i diríem seleccionem les carreteres que intersequen amb l'espai natural que hem seleccionat. Fàcil, fins aquí ja ho sabem fer. Molt bé, i ara anem a les carreteres, anem a la taula de dades i anem a veure què hi tenim aquí seleccionat. De seleccionat, doncs tenim 23, el que semblen ser 23 carreteres. Però, altra vegada, ens trobem en què n'hi ha moltes que tenen el mateix codi via i que són la mateixa carretera. És a dir, els elements lineals sol passar que estan partits per segments. Per exemple, la via B-51114 té diversos segments i són seleccionats com a elements lineals, de la mateixa manera que hi havia diversos polígons que se seleccionaven però pertanyien al mateix país. Doncs hi ha diferents segments que pertanyen a la mateixa carretera. I nosaltres el que volem habitualment és saber quines són les carreteres o rius, possiblement, també són uns altres elements lineals molt habituals, que hi ha dintre d'un polígon. Llavors, amb les estadístiques, aquella eina que hem vist pel moment, podem veure una certa informació, no? Per exemple, la xarxa de carreteres, quin codi via... Bé, no veiem quin és el codi via, veiem que n'hi ha 23 segments, però que hi ha 15 que són diferents. Molt bé. Però no acabem de tenir el resum, el sumari de les carreteres que hi ha aquí dintre. El que hem margis és el summarize. Per fer un summarize amb el QGIS és necessari utilitzar un complement. Anem a instal·lar un complement que es diu Group Stats. Anem a instal·lar-lo perquè és el plugin que ens permetrà fer estadístiques de grup. Ja veureu que és molt fàcil de fer anar i és molt útil i us ajudarà a respondre moltes preguntes. En aquest cas, el grup Stats el trobem a vectorial, ens apareix un nou menú que és el grup Stats. Aquí a grup Stats ens demana, primer de tot, quina és la capa que volem estudiar. En aquest cas és la capa xarxa viari, és la que jo estic utilitzant. Llavors, fàcilment, aquí a rows hi direm quin és el camp que volem resumir. En aquest cas, per exemple, és el codi via. Ja veureu, ho vaig fent i després veureu el resultat. Després, jo el que vull saber és que em digui la suma, per exemple, o que em conti tot, la suma de la longitud de cada un dels segments agrupats pel codi via i que em digui quants segments hi havia en cada carretera. Si ho calculem, hi he fet Use Only Selected Features, em diu que de la carretera G552 té una suma de 16 km, si això és metres, són 16.409 metres i hi ha un sol segment.
De la C-17 hi ha dos segments i la suma d'aquests dos segments són 18.835 metres. Mira aquesta. La BB baixa, 5,4. Hi ha 5 segments, que no els que veiem a la taula d'atributs, i la suma d'aquests 5 segments són 24.223 metres. Veieu per què serveix això del grup stats? És útil, ho veieu, Aquí hi poses les columnes que tu voldràs veure. Aquí a rows hi poses quin és el camp que et servirà per anar agrupant els segments i, sobretot, seleccioneu els objectes seleccionats en aquest cas. I length és la llargada, que és l'atribut geomètric que tu vols anar agrupant. D'acord? Si es tractés d'una capa de polígons, tindríem segurament també el camp àrea. El valor àrea seria el que podríem anar agrupant. Doncs bé, anem a fer un altre exercici molt xulo, que és, per exemple, donades les estacions meteorològiques d'una comarca, anem a veure quines carreteres estan a menys de 5 quilòmetres, per exemple, o 2 quilòmetres, una àrea d'influència, la que vosaltres vulgueu, i fem un sumari d'aquelles carreteres, d'una estació meteorològica d'una comarca concreta. A veure, per exemple, del Segrià, que veig que n'hi ha moltes. Anem a seleccionar el Segrià. Evidentment, podríem dir-li també Segrià o el Pla de l'Urgell. Seleccionem dues comarques. Ara anem a seleccionar les estacions meteorològiques que estan dintre d'aquestes dues comarques. Les estacions meteorològiques que intersequen dintre d'aquestes comarques seleccionades. Molt bé, tenim seleccionades aquestes estacions meteorològiques i ara el que faríem seria donar-li una àrea d'influència a aquests punts que hem seleccionat. I diríem cap a l'entrada la capa de xarxa d'estacions atmosfèriques, només les seleccionades i diríem, per exemple, 2 quilòmetres, 2.000 metres. Anem a acceptar. I veiem que ens ha fet un radi al voltant de cada estació meteorològica de... Sí? Molt bé, doncs ara anem a seleccionar tots els elements que hi ha en aquesta capa de xarxa d'influència i que això sigui selector, anem a que es creui amb les carreteres. Sí? Aleshores, anem a dir-li a les eines de cerca que volem saber quines carreteres intersequen amb el resultat de l'àrea d'influència. Bé, pujaré la selecció anterior i tornem a fer-ho. Així ho veureu. Molt bé, veiem tot un seguit de carreteres marcades amb color groc. Si volem saber que es faci un resum de totes aquestes carreteres, ho farem des del grup stats. Grup stats i li diem que volem de la xarxa de carreteres que ens digui el nom de la carretera, el codi via, i que ens digui de la llargada, que ens digui el número de segments, que ens en digui, per exemple, la suma de la llargada i també podríem saber altres estadístics referents als segments que conformen aquestes vies. Per exemple, quin és el segment més llarg de cada una de les carreteres, quin és el segment més curt. Són estadístics referents a la via, d'acord? Anem a calcular-ho, perdó. Doncs veiem que té seleccionades totes aquestes vies. Tenim seleccionades 25 vies, hi ha 25 vies diferents que es creuen
a menys de 2 quilòmetres d'una estació meteorològica a les comarques del Segrià o del Pla de l'Estany. Sí? I veiem que hi ha carreteres d'aquestes que tenen 2 segments. Per exemple, la L12 o la N2. I bé, aquí tindríem altres estadístics, el segment mínim, el segment màxim i la suma dels dos segments. En aquest cas, com que un sol segment és el mateix, però en aquest cas, la C230A hi ha dos segments, un de 29 quilòmetres i un de 1 quilòmetre i pico. Sí? Suma, fan. Evidentment, no són els segments que estan dintre de les àrees d'influència, sinó la suma dels dos segments que es creuen aquí, a dintre de l'àrea d'influència. Influencers. Però va, doncs ho deixem aquí, ja hem vist unes quantes coses de les relacions espacials i crec que espero que sigui de profit, tant per entendre els exercicis que hem fet, com per anar a l'examen, com pel vostre futur professional. D'acord? Apa, adéu-siau.